aquest és el tutorial de cabell que, com ja veieu, acaba de sortir de la tovallola i el tinc com mig sec, mig mullat, és horrorós. Per tant, ara me'l tornaré a mullar, perquè és molt important començar quan tens realment com bastant empapat, no? Després ja el secarem. Per tant, comencem. Vale, ja el tinc empapat. Llavors aquí em poso aquest producte. Jo només em poso un producte perquè ho he intentat amb diversos i no li convé molts productes. Per tant, utilitzo aquest. De fet, el vaig comprar per l'estiu perquè, com que vas molt a la platja, a la piscina, el meu cabell es queda tieso. Però bàsicament és hidratant, repairing, controls freeze, detangles... Jo no sé si fa tantes coses, però fa que el meu cabell estigui més rinxolat. Va molt bé. Inclús per cabells llisos va bé. I ja us dic, la funció és pràcticament aquesta. Em poso bastant, però perquè ara mateix el cabell és que me'l noto molt tieso. Em poso això. Després ja farem això, el crunch aquest. Però de moment és escampar-lo per tot el cabell. Normalment és només per les puntes, però com que jo el tinc escalat, doncs tinc puntes aquí a dalt. Ara me'l vaig assecar una mica només amb la tovallola. Que realment no recomanen tovallola, recomanen com... És que tenen un nom però no me'n recordo, però que no són així, són com més tela. Doncs va millor això, o una samarreta vella o alguna cosa. Faré una mica això perquè no gotegi. Però l'hem acabat, perquè l'hem de pentinar, perquè com que veieu, semblo Carla Sofia Gascon. Simplement és desenredar i també donar-li una mica la forma que portem normalment. Ara, serrellistes, toca el serrell. Em sento príncipe encantador quan se'm parteix així el cabell. La niña del pozo. Hi haurà moltes comparacions durant aquest vídeo. Així. Em deixo només lo del mig perquè lo del costat vull que s'amarrissi. Ara comença la màgia. Tachan! És una Cecotec, que bàsicament és una Dyson més barata. Acabo de pensar que he somiat que em trencaven això. Era molt dolorós. Anem a gestionar això perquè no és el millor dia. Jo crec que està una mica salvable. La cosa és que quan a mi se m'arrissa el serrell se'm fa una cosa estranya si no me'l faig amb això. Però amb això se'm fa així i després va pujant i es va com arrissant. Però bé, del costat és molt crític. Ens quedem així. Tot perfecto, no ha passat res. I ara comença la màgia, de veritat. Difusor. Sense això no sóc ningú. Tornarem a secar una mica amb la tovallola. Ok, i el que recomanaria seria posar-nos una pinça així, vale? Perquè quedi en volum d'aquí dalt. Vaig fer-ho durant una temporada, va funcionar molt bé, després vaig seguir fent-ho i hi havia dies que me l'aixafava. Jo crec que és per una altra cosa, però des d'aquell dia no ho faig. I llavors confio en que quedarà en volum a dalt també i és veritat que m'està quedant bé. Llavors segueixo aquesta rutina, però és molt recomanable posar-se una pinça. Jo avui no ho faré, però... Ara li posarem això. Està quedant més o menys bé. Li hem de donar un bon toc més i ja estarà. Trust the process. Ok, soc la Caroline Polachek en aquella foto que diuen que és cuscús. És un vídeo que portava molt de temps volent fer, no sabia si fer en TikTok o en YouTube o què, però molta gent m'ha preguntat i no és broma, podria posar evidència, però bueno, no sé, potser posa evidència, potser no. Who knows? Però us el volia fer bé. Per mi és molt aparatós gravar tot això però bueno, we made it! I espero que us serveixi. No li poseu molts productes al vostre cabell. Depèn del tipus de cabell que tinguis, no van bé, perquè se't cau completament. A mi m'agrada tenir-lo amb molt de volum, that's my vibe, i crec que en general queda bé amb volum. No us estic demanant això, perquè potser és una mica too much. Jo porto el cabell escalat, cosa que ajuda moltíssim. No utilitzeu la planxa, no utilitzeu molta calor pel vostre cabell, no us ho agrairà de cap manera. Si teniu el cabell arrissat, embrace it, és superimportant. Porteu el cabell arrissat, porteu el cabell en frizz, porteu el cabell en volum, visca. Period.